També se parteix d'un concepte de poder antic, molt antic i molt erroni, quasi de l'edat mitjana. El poder, en tot cas, quan uno aplega les eleccions i les guanya, és per a lo que se deia abans, per a millorar la vida de la gent, per a que uno pugui fer-se la radiografia en tavernes, o tinga uns serveis sanitaris d'urgència, també en les platges, on viu molta gent, no només en l'estiu. Els diners estan per això, el poder està per això, per a fer coses que milloren la vida de la gent. Ara, quan uno està en el poder, només per el fet d'estar sobre els demés i convertir-se els ciutadans en súbdits, aleshores tenim una idea equivocada de poder. I quan uno confon la majoria absoluta i la impunitat total i diu, jo me puc així fer regalar trajes i fer unes campanyes il·legals perquè a mi la gent me vota, entonces estem mal encaminats. Perquè no se vota per això. En tot cas, la majoria absoluta legitima per a governar, des de luego no per a delinquir. I aleshores hi ha una confusió final en la que se confon l'objectiu de la política, que és estar en política per a fer coses per a la gent, amb l'objectiu de guanyar per guanyar. I tu per què estàs en política? Per guanyar? No. Tu estàs en política per a, evidentment, quan més vots tragues, millor, perquè vols fer el centre de salut, el carril bici. I això és l'objectiu d'estar en política. Les propostes en positiu que canvien la vida de la gent. Però n'hi ha gent que ha assumit ja que està en política per a guanyar i que l'objectiu final és guanyar. I ahí és on entrem en una perversió on al final se desemboca en una situació de corrupció com en la que estem.